Bueno, doncs continuem amb el CSS i a partir d'ara doncs, veurem com s'insereix CSS. Bueno, com vam veure a la classe hi ha diverses maneres diferents i ho he ficat aquí ordenat una mica per criteris d'elegància. ¿Vale? La manera més cutre perquè ho penso jo, però també més cutre perquè és la que més feina et donarà, no? És ficar a la mateixa etiqueta l'style. Tu pots ficar, obrir etiqueta h1, style igual, cometes, cometes, i el que sigui. Vale, cap problema. Però això és ficar a styles dins del codi HTML i això suposarà que hauràs d'estar repetint l'style a cadascuna de les etiquetes on vulguis canviar. I si fas més pàgines, més canvis, i això és una bola de neu, és a dir, molt bé, funciona, és poc elegant, però a més és poc pràctic. Què més pots fer? Pues pots declarar una etiqueta style dins la pàgina, ¿vale? a la part de dalt, al head de la pàgina, fiques head i després style, tal cosa. És una mica més elegant perquè això et permet actuar sobre totes les etiquetes d'una pàgina web, però estem en el mateix. Si vols que dues pàgines tinguin un estil semblant, hauries d'afegir aquesta etiqueta style a cadascuna de les pàgines. Per tant, bueno, és una mica més pràctic, però la manera més interessant, crec jo, és afegir un arxiu .css extern i en el head només ficar un link. Recordeu, una etiqueta link en la qual li diries que ha de mirar tal pàgina CSS. De fet, anem a mirar, per exemple, una pàgina qualsevol i veiem que efectivament ho fa. Aquí, com podeu veure, he obert una pàgina web d'un diari en internet, he obert el head i fixeu-vos que busquem un link. Doncs aquí tenim un link, fixeu-vos, que diu Style Sheet, Text CSS, aquí hi ha un altre. Són adreces que si jo les obro, si me'n vaig i obro una new tab, aquí tinc un tou de regles CSS, com podeu veure, ¿vale? I que són les que donen estil a la pàgina. Això vol dir que no hi hagi cap etiqueta style? No, mira, aquí tenim també regles que hem decidit de ficar a la pàgina, en aquesta pàgina en concret. Ara bé, ¿vale? Totes dues. Hi haurà alguna etiqueta que tingui el style també dins el body de la web? No ho sé, no ho mirarem. Però bueno, fixeu-vos, no? De quines maneres ho podem fer. O ficant-ho aquí amb un link o aquí directament escrivint les diferents regles. Vale? Jo ja sabeu que jo prefereixo enllaçar un arxiu extern, sobretot pel tema de la tranquil·litat que em dona. Per exemple, imagineu que per algun casual canviem la imatge corporativa de la web i volem canviar tots els colors. Si jo canvio l'arxiu extern, totes les webs canviaran automàticament. És molt més fàcil, molt més còmode. Val? Llavors aquí ho tenim, ¿vale? En ordre d'elegància. Molt bé, continuem. Això, veus, com se fa amb un arxiu extern, que hem dit, ¿vale? Dins el head /link rel style sheet, ¿vale? explicant què és el que estem ficant, i en l'href la referència, la URL des de la qual se podrà agafar l'arxiu. Dins el style, ¿vale? del head fiquem head, style, i dins aquí doncs, vaig ficant codi CSS com jo vulgui. I dins la mateixa etiqueta, la manera aquesta cutre que us deia, no? Abro h1, style igual, cometes, no? Sempre recordeu, en HTML, paràmetre igual, cometes. ¿Vale? I aquí sí, aquí la notació CSS normal. ¿Vale? Propietat, valor, punt i coma, propietat, valor. Molt bé. Llavors, què passa si tinc dues instruccions que es trepitgen l'una a l'altra? Per exemple, imagineu, jo aquí tinc un arxiu CSS enllaçat i a més dins de l'style de la web tinc una altra declaració. ¿Vale? En la declaració de l'arxiu extern estic declarant l'h1 de color blau marí i en l'style de la web estic declarant
la cum de color taronja. Qui té més pes? Quin guanyarà? Doncs depèn. Depèn de quin criteri s'hagi declarat abans i quin després. És a dir, per exemple, si en aquest cas fico primer, estic dins el head, fixeu-vos, si primer declaro el link i després declaro l'style, quan jo carrego aquest link se'm fica de color blau marí, però a continuació se'm fica de color taronja. Per tant, qui guanya? Guanya el taronja, guanya l'últim que jo he declarat. Si ho fem al revés, si primer declaro l'style i dic que és taronja, però després carrego l'arxiu que diu que és blau marí, qui guanya? El blau marí. De què depèn llavors? De quin arxiu es carregui l'últim. ¿Vale? Això és important, ho hem de tenir en compte. Perquè si jo, per exemple, avui, imagineu que vosaltres teniu un arxiu CSS que us dona una imatge corporativa en concret. Si voleu... me surt override, no? Si voleu trepitjar aquesta declaració i fer d'una altra manera, sempre ho heu de ficar després, perquè si no, no es carregarà. Si no, sempre es carregarà l'oficial, no? L'original, i no se us veurà els vostres canvis. Molt bé. Llavors, diu, si hi ha tantes maneres de declarar el CSS, quin ordre es seguirà? Doncs, si hi ha estil en les etiquetes, és el que més prioritat té. Segon, el que estigui declarat en l'style o en un full extern. I, per últim, si no n'hi ha cap d'aquests dos, l'estil per defecte que tingui el Firefox o el Chrome. Vale? Aquesta és la manera que té el Chrome o Firefox de construir les pàgines. Ho va intentant, va agafant. A les etiquetes tinc alguna cosa, ho fico. Que no, miro a veure què s'ha declarat en l'style o en un full extern. Que no, doncs el navegador té els estils ja predeterminats, que és aquestes pàgines horroroses que heu vist quan fem HTML sense CSS. Molt bé, vinga, tema de colors. Jo puc fer diverses coses amb els colors. Fixeu-vos, per exemple, aquí estic ficant codi dins les etiquetes, encara que sigui cutre, perquè és una manera molt fàcil de veure. No penseu que a mi m'agrada, jo prefereixo sempre en un full extern, recordo. Llavors, què podem fer? Per exemple, jo puc ficar la característica background color, que el que em fa és canviar el color del fons. Vale? Aquí he ficat Dodger Blue i aquí he ficat Tomato. Vale? Pues aquest és el Dodger Blue, aquest és el Tomato. T'has de saber cadascun dels colors de l'univers? No, ara veurem maneres molt senzilles de triar el color que tu vulguis. Però, bueno, si te'ls saps, millor. O més fàcil, no? Si faig background color, color de fons. Si faig només color, color del text. Veieu? Llavors, de quines maneres puc descriure els colors? Per exemple, us puc descriure en RGB. RGB vol dir Red, Green, Blue. I aquests números van del 0 al 255. Si recordeu, això en binari volien dir 8 bits. Vale? Cada color està composat per la component de vermell, la component de verd i la component de blau de 0 a 255. Vale? Això ho puc descriure així o ho puc descriure, si recordeu, en hexadecimal, però és exactament el mateix. Vale? Llavors puc anar provant o puc buscar pàgines en les quals directament dissenyo el color que jo vulgui. Anem a buscar una pàgina i us ho ensenyo. Fixeu-vos, estic en una pàgina web que es diu Paleton, vale? de paleta de colors. Aquí puc fer moltes coses, en aquest cas ho faré ràpid, però fixeu-vos que jo puc aquí triar qualsevol color. Per exemple, jo vull ficar un vermell, sí? I aquí surt no només el principal, sinó un munt de colors relacionats amb els que jo podria jugar. Vale? Llavors, jo aquí puc anar... Fixeu-vos, aquí me mostra el color en hexadecimal i en RGB. Vale? Fixeu-vos, 255, 68, 54. Tant aquest FF4436, que és hexadecimal, com aquest RGB, que està en decimal, jo els hi podria fer directament per a una web. De fet, aquí, si fico els CSS, aquí tenim els colors, els diferents colors que jo hauria de ficar. Fixeu-vos, en hexadecimal i en RGB. Okay?
hi ha un munt de pàgines. A més, lo interessant d'aquestes pàgines és que te dona els colors relacionats, de manera que tu puguis combinar. De fet, si estàs interessat també en més d'un color, aquí pots triar famílies de colors, paletes de colors que queden bé. Va? Aquí veus, aquí tens el nivell de saturació, pots fer una mica més fosc i aquí vas triant, o fins i tot pots subir una mica més. Clar, i en tot moment tens colors que entre ells es porten bé. Vale? Bueno, doncs, veieu? Són paletes de colors i sempre et donen aquí els valors. Llavors no és qüestió de prendre's cap color ni de no. És qüestió de tenir una mica de gust estètic i saber on buscar els colors. En aquest cas aquí ho podeu trobar. Molt bé, llavors hem dit red, green, blue, RGB i fins i tot també podeu fer red, green, blue, alfa. Alfa què és? Alfa és el nivell de transparència del color. Fixeu-vos que va de 0 a 1. Aquí 0, aquí 1. Vale? De manera que el que podeu fer és colors una mica transparents. I el mateix hem dit en hexadecimal. Molt bé. Per últim, anem a mirar el tema dels fonts. Jo tinc diverses opcions. Background color, background image, background repeat, attachment i position. Molt bé. Per exemple, si jo fico background color igual a green, el que faig és que el color de fons sigui verd. Fàcil. També puc ficar una imatge de fons. Fico background image i la URL i, la URL, sí, això. I el que fa és me fica una imatge de fons. Què pot passar? Que la imatge sigui més petita que el fons. Llavors el que puc fer, per exemple, és que es repeteixi. Per exemple, puc ficar repeat X. Llavors, aquesta imatge que era així, estreta, se'n va repetint de manera horitzontal fins a omplir absolutament tot. Sincerament, avui dia es fan servir imatges de fons? No. S'intenta tenir les pàgines el més net possible, però sí que està bé saber, vale? Aquestes propietats CSS. També tinc el background position i el background attachment. Una cosa que està avui dia molt de moda és que les imatges estiguin fixes i conforme tu puges i baixes de la pàgina, la imatge queda i és com si fos una finestra, queda molt xulo. Això se diu attachment. Vale? Llavors, això, ficant només background attachment fixed, el que fas és això, és aquest efecte que la imatge de fons queda fixa i no es mou amb l'scroll. Vale? I també podries ficar la posició del background. Molt bé, doncs fins aquí. Següent vídeo continuem amb el model de caixes.